Benvingudes i benvinguts a un dimarts més al webinar de Puntit Palau, amb la col·laboració de Palau Solidari i l'Ajuntament de Palau Solidari i Plegamans. El nostre convidat d'avui és en Martí Puig, que ha estat compartint coneixements i experiències per les aules durant més de 10 anys. És maker i desenvolupador de diversos projectes en diferents àmbits com l'electrònica, el videojoc o el camp audiovisual. Durant la pròxima hora ens descobrirà les bases sobre la impressió 3D i com podem treure profit d'aquests coneixements en el nostre dia a dia, en l'àmbit personal com professional. Recordeu-vos que podeu utilitzar el chat per qualsevol comentari o dubte que tingueu en relació al que ens expliqui, com també podeu compartir-ho en les vostres xarxes socials. Gaudiu d'aquesta sessió i dono pas a Martí. Hola, bona tarda a tots. Benvinguts al webinar d'avui. Primer, m'agradaria donar les gràcies al Puntic, a l'Ester, per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres. I res, simplement, doncs, donades les gràcies, m'agradaria doncs, això, aprofitar aquesta horeta per introduir-vos en el món de la impressió 3D. I començarem doncs, compartint-vos la presentació que tenia preparada per l'ocasió d'avui. Primer de tot, més o menys ja m'ha presentat molt bé l'Ester, però bàsicament què soc, no? Soc maker i últimament pues, he estat desenvolupant molts projectes, he creat diversos projectes al llarg de tots aquests anys, ja sigui a les aules o per compte pròpia, i l'últim projecte que m'he vist submergit és D-Work, que és un projecte on ajudem a les persones a transformar-se professionalment permetent que aconsegueixin millors oportunitats laborals a través de la tecnologia, ja sigui des de, per exemple, la impressió 3D, que avui ens ocupa, que a més és un món que, malauradament, degut al coronavirus, doncs, ha vist la llum, no? I ha vist la importància que pot arribar a tenir per la societat. Ha estat un sector que porta molt temps entre nosaltres, però sobretot ha estat un sector reduït, no? O més enfocat a la gent maker, als friquis, no? De la tecnologia, i que semblava que d'allà no sortís, i en canvi ens ha demostrat que no, que realment té aplicacions molt bones, que fins i tot pot arribar a salvar vides i que justament un dels factors clau ha estat això, la impressió 3D, que ha permès gent des de les seves pròpies cases ajudar els equips sanitaris a desenvolupar respiradors, mascaretes, suports, etc. No? Tots ja ho sabem. I bé, doncs des d'aquest projecte doncs, ajudem a formar totes aquestes persones en aquestes noves tecnologies que de vegades són desconegudes i tenen molt potencial i que cada vegada més tenen més demanda. Però si ens voleu conèixer més o voleu saber més informació, doncs aquí teniu les nostres dades de contacte. Estem a Instagram, Facebook, YouTube. I bé, si ens voleu enviar qualsevol mail d'informació, doncs ho podeu fer-ho a través d'aquest correu electrònic, on us podrem respondre molt ràpidament. I no oblidar doncs, la pròpia web, on trobareu tota la informació i formacions que estem oferint, en les quals n'hi ha una que justament és d'impressió 3D, i us invito a que li feu una ullada, ja que l'hem estat renovant i l'hem estat actualitzant amb nous vídeos i nous continguts. Però bé, què veurem avui? Que crec que això és el principal, el que realment importa el dia d'avui, no? Què veurem? Doncs què és la impressió 3D? Perquè penso que la impressió 3D és molt més del que realment ens pensem, d'acord? Ja sé que hi haurà gent que potser no sap què és, ho veurem des de l'enfoc, no? Des de l'enfoc des de zero, de què és la impressió 3D, però veurem que és alguna cosa més. Llavors, quin és el procés de la impressió? Quin procés segueix la impressió i el disseny en 3D? Com funciona tota aquesta maquinària? Perquè com podem crear peces des de zero? Com carai funciona tota aquesta tecnologia? I d'acord, i tot això per què ens serveix? Quina utilitat? Sí que és veritat que el que deia, no? Últimament hi hem vist moltes utilitats, però ja veurem que n'hi ha moltes més. I una típica pregunta que molta gent ens fa és quins materials puc imprimir, com ho puc imprimir, etc. I llavors, per acabar, no? D'acord, ja us he convençut, no? Que la impressió 3D és molt interessant, és molt potent i vull començar a fer els meus propis dissenys.
pues veurem com podem començar a fer els nostres propis dissenys sense tenir cap tipus de coneixement previ. I penso que això és una oportunitat molt gran perquè no hi ha barreres d'entrada, no hi ha, dir, qualsevol persona sense coneixements previs pot començar a dissenyar des d'allà els seus propis dissenys. I finalment us ofereixo un bonus per tots aquests que esteu aquí, els que estem en el webinar d'avui, que heu dedicat, no?, aquesta hora d'aquesta tarda de dimarts a estar amb nosaltres, i per tant, com a mode d'agraïment, us vull oferir aquest petit extra per tots vosaltres. La impressió 3D. Què és la impressió 3D? La impressió 3D, al final, és una tecnologia que permet generar peces sobreposant capes de plàstic fos, d'acord? Una capa damunt d'una altra. Al final el que fem és ens partim, no?, d'una bobina d'un filament de plàstic normalment, i el que fem és fondre'l amb un component que a través d'una resistència elèctrica fon aquest material, i a través d'una petita boquilla el que va fent és anar dipositant capa a capa el material per tal de generar el nostre disseny que havíem creat prèviament. Però realment la impressió 3D és molt més o molt millor que tot això, perquè la impressió 3D ens dona unes eines que ens ofereixen la llibertat, l'empoderament, la creativitat. I crec que aquest empoderament, no?, ho l'hem vist, per exemple, amb el que deia abans de les mascaretes, els respiradors dels hospitals, no?, per fer front a la pandèmia. Al final hem donat valor, hem donat poder a tota aquella gent que ha estat dissenyant i construint en els seus estudis de casa, no?, a la foscor, doncs realment els hem donat un poder que han estat capaços d'ajudar aquells equips mèdics que estaven col·lapsats, no?, amb tants malalts. I també ens dona una llibertat i una creativitat de poder crear els nostres dissenys, de no haver de dependre d'una tercera persona o una empresa externa a que ens vengui els seus productes prefabricats, i que realment només podem decidir dintre les opcions que ens ofereix. A mi personalment, mira, va passar just abans de la quarantena, vaig comprar un moble, no diré a la botiga, però crec que tothom es pot imaginar. Però què passa amb aquesta típica botiga que tots coneixem, que és del nord, dels països del nord? Què passa? Que sempre van amb la seva clau específica per cada moble. Què va passar? Que jo em vaig comprar el moble, vaig dir, ja el muntaré per la quarantena, i bon dia em vaig il·luminar per començar-lo a muntar, i em vaig trobar que no havia agafat la peça corresponent, no?, l'eina corresponent per muntar el moble. Llavors tenia dues opcions: o m'esperava que passés tot això de la quarantena i pogués anar un altre cop a la botiga a comprar aquesta eina específica, o si no, tenia l'opció de, com que tinc una impressora 3D, doncs agafar les mides dels cargols, i com que al final tots els cargols són iguals, amb una sola eina ja em val, doncs dissenyar-me la meva eina i tenir la llibertat, no?, de poder-me crear la meva pròpia eina i poder muntar el moble sense haver de dependre un altre cop de la botiga de mobles. Amb la qual cosa, doncs, encara no hem acabat, no?, el confinament, ara estem començant just amb les primeres fases de desescalada, però, bueno, però ja fa una setmana o dues ben bones que tinc el moble muntat, i gràcies a la impressió 3D. D'acord? O sigui, la impressió 3D ens ofereix totes aquestes oportunitats, aquestes llibertats, que crec que poques tecnologies ens ofereixen. I quin és el procés de la impressió 3D? Perquè jo tinc una idea, vale? La bombeta vindria a ser la idea, però fins que realment jo no obtinc la peça física de la materialitzada, no?, la meva idea materialitzada, haig de seguir tot un procés que a continuació veurem. Vale? El primer de tot és, per suposat, jo me n'haig d'anar en un programa de disseny en 3D, ja els veurem més endavant, en la qual jo el que faré serà dissenyar, construir, dibuixar, materialitzar, és a dir, dissenyar la meva idea i començar a fer proves, a prendre mesures, etc. D'acord. Un cop tinc el disseny realitzat, no el puc anar a imprimir correctament. És a dir, no el puc anar a imprimir directament, perdoneu.
no el puc anar a imprimir directament. El primer que hauré de fer és generar un arxiu STL, d'acord? El arxiu o format STL és el format estàndard per tots els dissenys en 3D. I llavors, amb aquest fitxer, el que faré serà portar-lo en un programa intermedi en el qual importaré el disseny STL que jo he generat amb el meu programa de disseny, l'importaré en aquest programa intermedi que al final el que farà o em servirà és per configurar tots els paràmetres de la impressió. Em permetrà controlar, per exemple, no? Hem dit que a través d'una resistència elèctrica jo fonia el material que utilitzava. Què passa? Cada material, segons el fabricant, es fon o s'ha d'escalfar a una temperatura en concret. Doncs, per exemple, i aquest paràmetre el controlaré o el configuraré a través d'aquest programa. D'altra banda, també puc configurar els acabats, la qualitat de la peça. I, per tant, a més, al final hem dit, no?, que l'impressió 3D es basa en la sobreposició de capes. Llavors, com més capes faci, més qualitat tindrà. Per què? Perquè cada capa serà més prima, i com més prima sigui la capa, més qualitat tindré. Però què passa? Si tinc molta qualitat i, per tant, hauré de fer moltes capes, el temps d'impressió em tardarà. Per tant, hauré de jugar amb la variable qualitat i temps. Si vull una impressió molt ràpida, hauré de reduir la qualitat, per tant, hauré de fer les capes molt més grans. Doncs aquí, amb aquest programa, és on configurarem tota una sèrie de paràmetres per tal de generar un segon arxiu, que aquest segon arxiu està en el format G-code o G-code. Aquest arxiu el que farem serà ja guardar-lo en la targeta SD i aquesta targeta SD introduir-la en la impressora 3D. Què ens passa? Que aquest arxiu conté tota la informació perquè la impressora sigui capaç de generar o d'imprimir el nostre arxiu. Però què passa? Que cada G-code o cada arxiu G-code és únic i específic per cada impressora. Amb la qual cosa, jo, si vull compartir un disseny que he creat amb els meus amics, amb la família, etc., jo el que hauré de compartir és l'arxiu STL, que només té la informació del meu disseny. D'acord? Mai hauré de compartir l'arxiu G-code, a no ser que un amic meu tingui la mateixa impressora que jo i llavors cap problema, d'acord? Però mai compartirem el G-code, sempre l'STL. I com funciona? D'acord? La impressora 3D, com veieu, al final tenim una bobina de plàstic, normalment són d'un quilo, i el que fem és introduir el filament per un tub, d'acord? Per un tub de nylon, que ens en va en el hotend. En el hotend és el component com més important de la impressora i més delicat perquè és el responsable de transformar en estat sòlid, és a dir, transformar el filament que és totalment sòlid i fondre'l per tal de poder imprimir-lo. D'acord? Llavors, la impressió 3D funciona amb tres eixos. Totes les impressores 3D funcionen amb tres eixos. Per una banda, tenim l'eix X, que és el responsable de donar el moviment longitudinal o de profunditat, és a dir, d'endavant endarrere. L'eix Y, que seria el moviment lateral, de cantó a cantó. I l'eix Z, que és el moviment vertical. Totes les impressores treballen a partir d'aquests tres eixos. No sé si dir-li problema o curiositat, és que llavors cada impressora aconseguirà aquests tres moviments de la seva manera. Per exemple, en el cas de la impressora de la imatge, ens trobem que aquesta superfície negra, que seria el llit, que seria la zona d'impressió, faria el moviment de l'eix X, que seria endavant i darrere. I després, aquí, en el hotend, no?, que dèiem abans, que escalfava el plàstic per tal de desfer-lo,
és el responsable d'executar els moviments Y, és a dir, el moviment lateral i el moviment vertical. I al final, doncs, així és com funciona una impressora. Començaríem amb el Hotend totalment amorrat a la placa o la superfície on imprimirem, que se'n diu llit, que ja veurem que aquest llit es pot escalfar o no, i això ens donarà doncs, unes possibilitats d'imprimir o unes altres, ja veurem que té pros i contres, que aquesta superfície sigui calefactable, i el que farà serà que a mesura que vagi construint capa a capa, doncs anirà aixecant-se aquest Hotend i anirà pujant cap a capa fins a la part superior, fins a arribar al punt màxim per acabar ja amb l'última capa de la peça. Un cop s'hagi acabat la impressió, doncs aquesta, la temperatura sòlida començarà a refredar i ja podrem retirar la peça impresa, al final la nostra idea. Quins components d'una impressora té? Aquí, bàsicament, tindríem com un recull de totes les components principals d'una impressora. Primer de tot, això és un motor pas a pas. És un motor una mica peculiar, diferent als motors de corrent contínua que podem trobar doncs, en els principals components elèctrics, ja que aquest motor, en el seu interior, conté una sèrie de bobines, que aquestes bobines el que ens permeten és posicionar amb molta precisió i en cada moment el motor. Per tant, ens dona la precisió necessària que necessitem per la impressió 3D. No ens serveix qualsevol motor, ens serveix un motor molt precís per tal de que l'electrònica sigui capaç de posicionar cada motor en la posició correcta en cada moment i així ens aconseguir les màximes qualitats. Normalment, i ja històricament, perquè des de que han sortit quasi des del principi s'han utilitzat aquests motors, són uns motors que es diuen NEMA-17 i són motors pas a pas. A part, tenen un pes raonable i a més tampoc són cars, amb la qual cosa permeten desenvolupar impressores doncs, bastant econòmiques. I com a mínim, totes les impressores tindran 4 motors. Un motor per cada eix, és a dir, per l'X, l'Y i el Z, i el quart motor serà el responsable d'empènyer el filament que veiem en aquesta imatge, doncs serà el responsable d'anar tirant d'aquest filament per tal que es vagi introduint a dintre el conducte i perquè vagi cap al Hotend i es vagi fonent. I així nosaltres no li hem d'anar doncs, estirant el filament. Per altra banda, tenim els interruptors finals de carrera o n-stops. I això és una peça clau, sembla una peça molt senzilla, però que ocupa o té una gran responsabilitat. Què passa? Cada eix té unes dimensions en concret, però què passa? Jo quan encenc la impressora desconeix la posició en la qual està. No sap si està dalt, si té un eix al final de tot, etc. Llavors, en el punt zero de cada eix, situarem un interruptor d'aquests. I el que farà la impressora serà anar a la posició home, que el que farà serà anar en el punt d'origen a tots els eixos i a l'arribar en cada un dels punts d'origen de cada eix, pulsarà automàticament aquest interruptor d'aquí, que el que farà serà enviar en l'electrònica de la impressora una senyal per indicar que cada eix doncs, arriba al principi de cada un dels eixos i amb la qual cosa ella, a partir d'allà, ja pot recalcular no, la distància que té lliure. I per tant, com que ja està en el punt zero, ja sap que si aquell eix fa 20 centímetres, doncs té tots els 20 centímetres a la seva disposició. I aquesta operació sempre la farà just abans de començar qualsevol impressió. És a dir, primer s'escalfarà la temperatura, s'escalfarà fins a la temperatura corresponent i un cop aconsegueixi la temperatura començarà a fer aquesta operació de home. I un cop s'hagi recalibrat, començarà la impressió. Per altra banda, aquí tenim el Hotend, que com veiem, de color vermell,
està representat el filament. Entra per la part superior en estat sòlid i quan està desfet surt per aquesta part inferior, per una boquilla que està calibrada. Normalment les boquilles són de 1,75 o de 3 mm, tot i que aquestes últimes, per un tema de banda o perquè s'ha vist que les de 1,75 pues, donen major qualitat, pues, quasi bé no s'està utilitzant. I llavors en aquest orifici d'aquí, de color blanc, hi va introduïda la resistència elèctrica, amb la qual cosa, amb això, aconseguim escalfar tot el component, que és un component totalment d'un cos metàl·lic, amb la qual cosa dissipa la calor i permet desfer el filament. Per tant, és molt important tenir molta atenció i molta precaució en no tocar aquest element quan la impressora està en funcionament, perquè habitualment es treballa entorn a uns 200-220 graus aproximadament, amb la qual cosa, si tenim impressores a prop de nanos, amb escoles, etc., doncs sobretot remarcar-los molt bé que no toquin les impressores perquè poden produir-se cremades. Llavors, estem parlant molt de l'electrònica, però l'electrònica qui la comanda? Qui controla aquesta impressora? Pues la gran majoria d'impressores estan basades en Arduino. Arduino és el responsable de controlar totes les impressores majoritàriament del mercat. Normalment s'utilitza un model Arduino Mega degut a les entrades i sortides que té a la seva disposició, i en el seu interior, el programa que introduïm a l'Arduino, normalment s'utilitza el Marlin, que vindria a ser el firmware de la impressora, seria el software de la impressora, que s'introdueix a la placa de control, a l'Arduino, i és la que controla, doncs, cada un dels moviments de la nostra impressora. I per què serveix? Doncs, la veritat, per tot, quasi bé, es poden imprimir en cases, i la impressió 3D serveix per tot, es poden imprimir cases, es poden imprimir eines, es poden imprimir respiradors, fins i tot s'han fet testos per imprimir cotxes. És a dir, actualment és que és una revolució. És a dir, ha estat una revolució que ha estat 8-10 anys a la foscor, com us deia abans, i avui dia, els últims 4 o 5 anys, ha estat un boom i han sortit projectes de tot, fins i tot sabates esportives, cotxes, això, respiradors, no? Equips mèdics, etc. I és que ha revolucionat la indústria perquè ha estat un canvi de paradigma de la fabricació. Per què? Perquè ens ha permès construir de forma més ràpida, més fàcil, més econòmica, sense malgastar tant material, perquè fins ara el que fèiem era agafar un bloc metàl·lic i el que fèiem era buidar-lo fins a trobar, no?, la forma que volíem, amb la qual cosa desperdiciàvem tot aquest material que estàvem extraient, i en canvi ara és al revés. El que estem fent és afegir material per construir el nostre disseny, la nostra figura, amb la qual cosa tot aquell material que no necessitem el tenim disponible a la bobina sense utilitzar per la següent impressió. I és que, a més, ens permet acostar tot el procés de fabricació. I ara ja no hem de dir aquest producte ve de l'altra punta del món. Ara el producte pot venir del menjador de casa o de l'habitació de casa o del veí, o que al final podem fer una fabricació més personalitzada, més local, més sostenible, que crec que avui dia són valors que realment són molt importants. I amb quins materials puc imprimir? Normalment, aquí, fixeu-vos, van amb aquest, normalment, quan comprem bobines, vindran amb aquest format, en un format d'un quilo, dos quilos, depèn, i podem, és que cada vegada podem imprimir amb més materials, perquè és una tecnologia en constant evolució i que, per tant, dia a dia ens anirem trobant novetats, i crec que és un món molt, molt motivador i engrescador per això, perquè és un món que arreu del món s'estan desenvolupant molts projectes, molts materials, noves impressores, i que no ens l'acabarem. Principalment,
s'ha començat a utilitzar materials plàstics, com pot ser l'ABS o el PLA, que són els principals plàstics que s'utilitzen i els que normalment així a nivell domèstic seran els que utilitzarem. Vale? L'ABS és un material 100% artificial, en canvi el PLA té un percentatge d'un compost de blat de moro, amb la qual cosa és biodegradable, cosa que també haurem de tenir en compte a l'hora de triar el material, no? Quin ús el farem i on el situarem. Perquè si jo haig de fer un disseny, una peça, que el deixaré a l'intempèrie, pues personalment no triaria un ABS, sinó triaria, és a dir, no triaria un PLA, triaria un ABS, perdoneu. Puc fer, ja dic, des de nylon, és a dir, puc arribar a fer materials o dissenys totalment gomosos, que siguin deformables, puc fer pilotes, puc arribar a imprimir amb fusta, tot i que la fusta té el perill de que té elements que poden ratllar internament la impressora, fins i tot ceràmica, que a mi, la veritat, la primera vegada que vaig fer o que vaig veure una peça ceràmica, és a dir, donava totalment el pego, vaig anar a un Fab Lab, que són aquests laboratoris de fabricació, no? Que tu pots anar amb el teu disseny, que personalment el recomano molt, i crec que aquí, tota la zona de Barcelona, doncs estem molt ben... Doncs, és a dir, estem molt ben servits, perquè a les principals ciutats de comarca, sobretot, tenim Fab Labs, és a dir, que segur que en podreu trobar un al trap de casa, i crec que és el primer pas per introduir-vos en el món de la impressió 3D, perquè jo entenc que si et ve de nou tot aquest món, doncs no vulguis fer la inversió d'una impressora 3D, i el que et permeten és que tu puguis anar amb el teu disseny STL, te'n vas amb l'USB, i com quan vas a la copisteria a fer fotocòpies, doncs vas allà en els Fab Labs a imprimir-te la teva figura, que a més amb un preu doncs relativament barat. Doncs en un cas, doncs això, vaig entrar en un Fab Lab, estaven imprimint una moreneta de ceràmica, i la veritat és que és que vaig al·lucinar, perquè semblava de veritat, i no, dius, és plàstic, és impressió 3D, però ja et dic, la tecnologia ha avançat tant que dona, ja dic, dona molt la sensació de qualitat i del mateix acabat del material original, com pot ser la ceràmica o el metall. I també, com a curiositat, també ens trobem materials que són fluorescents, que això, sobretot pels nanos petits, pues, els fa molta gràcia poder imprimir-se, no?, la seva figureta, i que, a més, a la nit pugui brillar. Amb la qual cosa, aquí, per gustos, colors. I aquí sí que m'agradaria, no?, de com puc crear els meus dissenys, no? És a dir, com puc començar a introduir-me en tot el món de la impressió 3D. Doncs, aquí hi ha dues maneres. Podem trobar-nos els bancs de dissenys, que són com els bancs d'imatges, com jo me'n vaig a una sèrie de plataformes, com pot ser My Mini Factory o Thingiverse. Aquí us ensenyaré. Thingiverse, que són plataformes les quals ens ofereixen projectes d'altres persones llestes per descarregar-nos-les i imprimir-les. Simplement, doncs aquí, en el cas de Thingiverse, és una plataforma més d'una vessant més maker, és a dir, els projectes que trobarem doncs seran més això, un suport per mòbil, aquí per obrir, no?, la xapa de les cerveses, veiem més coses més maker, més mecàniques, tot i que també trobarem figuretes de depuració, com pot ser, per exemple, aquest Pikachu. Vale. Perdoneu, em sembla que jo tenia un problema tècnic. I també, bueno, doncs això, veiem el tema del... que podem veure, no?, les figures en 3D. I també ens dona un detall, no?, un resum de amb quina impressora s'ha imprès, amb quina resolució, amb quines característiques, no?, quina configuració li ha donat a l'usuari per poder trobar, no?, per poder aconseguir aquests acabats. I llavors és tan senzill com nosaltres ens anem aquí, li cliquem a que ens baixi tots els fitxers i ja els tenim llestos per portar-los en el programa de configuració i imprimir-los.
I per altra banda, tenim el tema de My Mini Factory. My Mini Factory és una plataforma similar a Thingiverse i crec que són dues plataformes que es compaginen molt bé. L'únic que en aquest cas My Mini Factory està més basada en tot el tema de figuretes. Personalment crec que les qualitats, no?, dels acabats i dels dissenys són majors o són més elevats a My Mini Factory, però també hem de tenir clar que la gran majoria de figures que ens podem descarregar són de pagament, mentre que l'anterior, a Thingiverse, la gran majoria són totalment gratuïtes. Per suposat, aquí cadascú, pues, per gustos colors i amb tan poc els preus no són cap disbarat, per tant, crec que si tothom es pot permetre que si li fa gràcia alguna figureta en qüestió, pues, se la pugui pagar i se la pugui descarregar. Un cop, pues, això, veiem, no?, de dir, ostres, jo no tinc les habilitats per dissenyar aquestes figures, pues, me les descarrego, ja sigui a Thingiverse, My Mini Factory, o qualsevol altra plataforma de l'estil. Però per l'altra banda dius, no, jo vull fer la meva peça en 3D i me la vull dissenyar jo. Llavors tenim dos casos. Tinkercad és un programa totalment online que ens podem bloquejar amb la pròpia compte de Google, per tant no cal que ens generem cap tipus d'usuari amb contrasenyes rares. I la veritat és que és molt fàcil, molt intuïtiu, i que en 5 minuts li agafem el truco i podem fer dissenys, la veritat, pues, bueno, si ens ho correm, pues, la veritat poden ser bastant interessants. I després, per l'altra banda, tenim un programa que es diu FreeCAD, que és totalment lliure, és un software lliure. En aquest cas sí que ens l'haurem d'instal·lar en el nostre ordinador, però és totalment gratuït. I anem a fer una ullada en el cas del Tinkercad. Vale? Jo en aquest cas ja m'he logejat amb el meu usuari de Digword i em surt aquesta pantalla. Jo quan m'he logejat, entro amb el meu usuari, em surt amb aquest dashboard. I l'avantatge de Tinkercad és que ha anat evolucionant i a part, en l'origen, només tenia utilitat per fer dissenys en 3D. Però han anat evolucionant i ara ens permeten fer circuits elèctrics amb les seves corresponents simulacions i fins i tot tots els que veniu d'Scratch i programació en blocs també ens permet pues això, treballar en blocs de forma online. Però bueno, en el cas que ens ocupa avui ens centrarem en el tema del disseny en 3D. Simplement anem aquí a crear un nou disseny i ens generarà un entorn de treball totalment online i que ens permetrà crear el nostre disseny que després podrem exportar en format STL. Sobretot recordeu exportar-ho en format STL per no tenir problemes de compatibilitat. En aquest cas jo tinc el meu entorn de treball, vale, que puc moure. És important sempre treballar en la part superior del wordplay, d'acord? Perquè jo sí que jo li puc donar la volta, però és important que sempre treballem en aquesta part superior. I aquí doncs, tinc tota una sèrie de figures predeterminades que puc aprofitar per anar-les arrossegant i llavors doncs, puc moure-les o puc modificar-les en el meu gust. Les puc modificar arrastrant les puntes i donant-li les mides que corresponguin o si no, si jo vull que tingui una mida exacta i amb les mesures exactes li puc introduir directament els valors en cada una de les caselles. Important, i una cosa a tenir en compte, sempre amb impressió 3D treballem en mil·límetres, amb la qual cosa, si jo ara aquí he posat que fes 100 mil·límetres, realment aquest cub m'estarà fent 10. A més, li puc canviar el color, tot i que el color, penseu que tots aquests colors, jo ara aquí li puc canviar el color, li puc posar que era un cilindre, etc. Però tots aquests colors només em serveixen per treballar dintre del programa. Per què? Perquè realment el color que tindrà definitivament la meva peça impresa en 3D vindrà donada del color del filament que jo utilitzi. Per tant, si utilitzo un filament de color blanc, per molt que jo ara aquí tingui un cub de color verd, el color verd es quedarà aquí. D'acord? La peça em sortirà de color blanc.
D'acord? Llavors jo el que puc és, bueno, és anar rotant les peces, puc... és molt intuïtiu, sobretot per nanos que o per gent que s'està iniciant, penso que és un programa que no té cap tipus de problema, cap problema de barrera d'entrada, no? Com poden ser els típics programes de disseny, com poden ser el SolidWorks o l'AutoCAD, en què la curva d'aprenentatge és molt més elevada. I fins i tot puc arribar i dir que, per exemple, aquesta peça rara que, pues, sigui una sola peça. I ara, a partir d'ara, pues, he ajuntat el cub i el cilindre i ara tot això es comporta amb una, com si fos una sola peça. No m'entretenc perquè crec que, bueno, és un programa que penso que és d'anar-lo descobrint, d'anar-lo treballant i anar provant i anar testejant, perquè no té massa secrets. I us invito a que, si no el coneixeu, pues, que li feu una ullada. Llavors, simplement, amb el tema d'això sí, d'exportar-lo, no? Li hem de dir exportar i que ens ho guardi en format STL, d'acord? A l'hora d'acabar el disseny, per exportar-lo en el... cap al format STL, pues, donar-li aquí exportar, dir que volem el que hem seleccionat i li donaríem aquí a l'opció STL. D'aquesta forma ens guardaria en el nostre ordinador aquest disseny, doncs, en format STL. I, bueno, Tinkercad, FreeCAD, és una evolució de Tinkercad, ens dona unes eines més potents. La veritat és que per ser un software totalment lliure i totalment gratuït, ens ofereix moltes versatilitats i molt potent. Jo personalment l'estic utilitzant a les classes, en el meu centre, i la gent, pues, molt, molt contenta i molt motivada, que comencen al principi en plan, hòstia, que això és molt complicat, que no ho sé fer, que no me'n surto, i al cap de res, comença per setembre i quan arriben a Nadal no volen marxar de vacances perquè volen continuar amb el seu projecte de 3D perquè els ha enganxat, i també us recomano que li feu una ullada. Important, clar, al final estem treballant amb una impressora, que és un element mecànic, un element o una eina que té uns elements mòbils, uns elements que tenen un desgast i que, per tant, necessita un manteniment. I crec que és important que el manteniment sigui el correcte per tal d'evitar vibracions, per evitar desgastos, per evitar trencaments i per allargar la vida útil, perquè al final estem parlant de que una impressora 3D no, tampoc és barata, amb la qual cosa crec que fer-li un bon manteniment és important. I, per exemple, és important mantenir les corretges, no? Al final els eixos es mouen a través d'unes corretges que, si no estan ben tensades, el que farem serà perdre aquesta precisió que sempre hem estat buscant a través dels motors pas a pas, no? És a dir, li posem un motor pas a pas perquè és molt precís, però si després tenim unes corretges destensades, aquesta precisió la perdrem. Per tant, és recomanable que periòdicament anem revisant que aquestes corretges estiguin correctament tensades, perquè si no, perdrem qualitat. I a mesura que les anem tensant, al final les haurem de també reemplaçar, les haurem de substituir perquè perdran la seva elasticitat o la seva resistència. Amb la qual cosa, és un element que també una corretja d'aquestes val res, val molt poquet, però que bueno, que hem de tenir en compte, no? que tota aquesta maquinària necessita un manteniment molt barat, molt econòmic, però que ens marcarà la diferència entre obtenir uns bons acabats o unes qualitats una mica modestes. I el que es deia al principi, no? Estem treballant amb una maquinària que té parts mòbils i amb la qual cosa les hem d'engrassar. Hem de mirar que no produeixin ni sorolls raros ni vibracions, perquè sobretot aquestes vibracions es poden transmetre a l'acabat de la peça, perquè si jo tinc un hotend, no?, que m'està vibrant, pues serà impossible que l'acabat sigui correcte. Amb la qual cosa, sisplau, lubriqueu bé, engresseu bé correctament tots els rodaments, tots els eixos, etc., per tal de que pugui lliscar correctament cadascun dels eixos i no tinguem cap tipus de problema.
I sobretot, l'últim punt, el deixar refredar correctament, de forma natural, és a dir, un cop acaba la impressió, estarà a 200 graus, 220 graus, més o menys, doncs no apagueu la impressora. Deixeu que per si sola es refredi, que arribi als 30, 20, 20, 30 graus que estarem a la sala on tinguem la impressora. Ni si us acudeixi, ja que deia, ostres, ja ha acabat la impressió, desconnecto la impressora a 180-200 graus. Per què? Perquè el que passarà és que el filament que està en el hotend, aquella peça que era la responsable de desfer el filament, quedarà encallat, és a dir, allà se'ns quedarà obstruït el material i, per tant, ens inutilitzarà la impressora. I realment aquesta part, aquest component, pot arribar a 70-80 euros, és a dir, que realment és una part molt important del cost total d'una impressora. I es pot reparar, sí, però personalment a mi em va passar una vegada i no es passa un bon moment, ¿vale? Perquè primer has de desmuntar el hotend amb el que comporta, mirar com pots fer, com pots treure, no?, el filament que s'ha quedat encallat a dintre sense trencar res, sense fer malbé res, etc. Amb la qual cosa crec que no costa res deixar refredar la impressora i en 5 minuts, com qui diu, ja la tindreu refredada i per tant ja la podreu apagar. Però crec que aquests 3 punts són 3 punts clau que, si els compliu, marcaran la diferència entre una impressora que us durarà de Nadal a Sant Esteve amb una impressora que tampoc cal ser cara, que us durarà i us donarà molts bons resultats. Jo personalment tinc una impressora que no penso que sigui ni la millor impressora, ni la més cara, ni molt menys, però des del primer dia he estat mantenint aquests manteniments i estic supercontent amb ella. I ja que amb el bonus aquell, no, que us comentava abans, trucs per millorar els resultats, d'acord? És a dir, com puc fer per encara augmentar els meus resultats amb la impressió 3D? És a dir, ara ja hem sabut, no, que amb el manteniment doncs podem guanyar molt, però encara podem guanyar més. Primer de tot, el problema de que les bobines del filament de la impressora 3D és que són molt... és a dir, els afecta molt els canvis de temperatura, humitats, etc. Llavors, és molt recomanable que sempre que tingueu un filament, una bobina de filament que no estigueu utilitzant, guardar-lo en capses de plàstic amb bosses antihumitat i això, hermèticament, que no hi hagi diferències de temperatura, ni humitats, etc. Perquè, si no, el que passa és que resseca i la flexibilitat d'aquests materials es veu minvada i llavors no ens dona les mateixes propietats i ens pot començar a donar problemes perquè es trenquen molt fàcilment. Després, per altra banda, sobretot quan fem peces molt allargades, ens trobem que amb la diferència de temperatura es comencen a aixecar sobretot les parts més allunyades de la peça, és a dir, tot el que són els extrems de la peça, es comencen a refredar i, degut a la diferència de temperatura, es desenganxen de la zona d'impressió. I això no ens interessa, perquè necessitem que la peça quedi ben fixada a la zona d'impressió i no es mogui fins que no l'acabem. Llavors, un consell molt útil és poder impregnar amb la mateixa laca del cabell la zona d'impressió, amb la qual cosa el que farem és augmentar aquesta adherència, que ens assegurarà que, tot i pugui haver-hi una diferència de temperatura, no, la peça no serà capaç de desenganxar-se per si sola. Però, clar, què passa? Quan hem augmentat tant l'adherència a la zona d'impressió, no?, en el llit, ens trobem amb el problema de que, hòstia, que jo he acabat la impressió i vull treure la peça del vidre, no?, del llit, de la zona d'impressió, i no tinc nassos a treure-la. I tinc por de trencar el vidre, de fer-me mal, etc. Llavors, ni si us acudeixi fer palanca amb una rasqueta, ni fer coses rares. És tan fàcil com amb el vidre fred, d'acord? Normalment damunt de la zona d'impressió s'hi posa un petit vidre, doncs agafar aquest vidre amb la peça, acabar d'imprimir, i posar-la sota un raig d'aigua amb una temperatura tèbia, ni molt calenta ni molt freda.
i anem mirant les el que seria la base de la peça per tal que l'aigua es vagi colant entremig i vagi desfent la laca que havíem impregnat anteriorment. D'aquesta manera, mica en mica, la peça es anirà desenganxant i per si sola ens assaltarà. I ni haurem hagut de fer palanca, ni esforços, ni res. Val? Per tant, siguem llestos, d'acord? I crec que és un truc que molt poca gent coneix i que la gent es sorprèn de dir, hòstia, he estat aquí fent el burro, fent palanca, fent força com un burro i al final aquí vens tu i en dos segons ho has tret. I llavors, també, quan la impressora 3D comença a fer la peça, un cop hem dit que primer s'escalfava, feia la posició del home, que era, no? Era posar tots els eixos a zero, i després es posa a imprimir. Normalment, sempre ens fa un perímetre que ens delimitarà la zona d'impressió. I un cop arribat a fer tot el perímetre aquest, en l'interior de l'àrea remarcada, no? L'àrea que ens ha delimitat, a dintre farà el nostre disseny. Una recomanació, aprofitem el moment aquest en què fa el perímetre perquè si no acabem de tenir calibrada correctament la nostra impressora, doncs acabar-la d'ajustar manualment. Sí? I així ens podem acabar de fer tots acabar d'aconseguir una calibració perfecta per poder aconseguir uns acabats ideals. I bueno, m'agradaria preguntar-vos, voleu continuar aprenent? Crec que, no sé, us ha interessat, no us ha interessat, què us ha semblat? Voleu continuar aprenent? Creieu que encara tenim temps de fer una miqueta més i continuar aprenent una miqueta sobre l'apassionant món de la impressió 3D? Aviam aquí pels comentaris, aviam si algú pot donar feedback. Voleu continuar aprenent? Voleu submergir-vos en el món de la impressió 3D? Us veieu capaços de donar el pas i dir, sí, jo vull imprimir, vull aprendre a dissenyar en 3D, etc. Aquí hi ha una pregunta de Joan. Perdó. Sí, diguem. Dubte. És veritat el mite de la laca de ser de Nelly? Sí, la laca ha de ser de la marca Nelly. Aviam, jo personalment és la que utilitzo, però jo crec que perquè sempre me l'han recomanat i perquè també el preu i tal, no? Però entenc que qualsevol funciona. Qualsevol funciona. També ens pregunten el tema d'imprimir amb diferents materials alhora. Amb diferents materials alhora. El que hauríem de tenir és a dir, el Hotend és el component, no? la peça de la impressora, que és la responsable de desfer el filament en estat sòlid, no? I desfer-lo. Llavors, si nosaltres el que volem és o imprimir o amb diferents materials o amb el mateix material però amb diferents colors, doncs hauríem de tenir una impressora amb diferents Hotends, amb la qual cada Hotend tindria cadascun dels colors o cadascun dels materials amb els que vulguem imprimir. D'acord? En teoria no hauria d'haver-hi cap problema, però clar, no totes les impressores tenen diversos Hotends. D'acord. Ens comenten si no tens cap vídeo que ens puguis ensenyar com funciona la impressora. Està en funcionament, perdó. Una impressora en funcionament? Sí. Per veure com treballa una impressora. No tens cap vídeo? Sí, va. Vale, doncs aquí us passo un petit vídeo on veureu doncs, com es fa a través d'un timelapse una Torre Eiffel impresa en 3D. Vale, perfecte. Està fet a càmera ràpida, és a dir, que ni molt menys s'imprimeixen en aquestes velocitats, però bueno, perquè us fa una idea de com està treballant, si us hi fixeu, en aquest cas el Hotend treballa en l'eix X i Y, i en el cas de la superfície d'impressió, és el que és responsable d'anar baixant i per tant, treballar sobre l'eix Z. Com veieu, doncs el que va fent és, capa a capa, va posant el material, d'acord? I sobretot això és molt important també a l'hora de dissenyar els nostres dissenys, que sempre
els nostres dissenys sempre tinguin una capa sobre l'altra, perquè llavors si tenim alguna zona amb un gran voladiu, no? Una zona en què a sota no té cap element per apoyar-se, doncs haurem de generar uns suports que no vindrien a ser com una espècie de bastides de les obres amb la qual poder assentar-se la figura de forma temporal. Aquí també, com esteu veient, a l'interior, fixeu-vos que no és totalment sòlid, sinó que ens està fent el perímetre exterior de la peça i en el seu interior està generant un panelat, normalment és un panelat tipus de vela, d'acord? Perquè així ens aconseguim una economització tant de temps, perquè no hem de fer tant material, i després també del material, perquè no estem gastant tant material, amb la qual cosa un filament d'un quilo et pot durar molt, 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 molt temps. La qual cosa, normalment, un material estàndard, perquè us feu la idea de quant costa un filament, una bobina de filament d'un quilo va entorn a uns 20 euros aproximadament i et dona per fer peces una bona temporada. Aprofito perquè també tenim un parell de preguntes. Sí. La primera és, creus que actualment les impressores 3D estan prou desenvolupades perquè siguin pràctiques per una persona usuària amb competències bàsiques en l'utilització de les tecnologies? Jo penso que sí, penso que ja, jo amb això del tema de la impressió 3D, aquí jo porto temps ja, amb el tema de la impressió 3D, i, hosti, personalment, jo mateix m'ho he trobat de que hi ha hagut una evolució i actualment les impressores 3D s'han fet més òptimes, més fàcils i més senzilles, que avui dia qualsevol persona amb uns coneixements bàsics es pot introduir en tot en aquest món. És a dir, que la veritat és que sí, que hi ha hagut una evolució cap a millor. Per tant, invito a tothom a que s'hi introdueixi en aquest món i que no el faci por, perquè és més fàcil del que realment sembla. Una altra cosa que diuen és que no has comentat els passos que s'ha de fer per preparar una impressora 3D. Si les pots resumir o dir-nos en quin ordre es fa? Preparar una impressora 3D en quant a calibracions i demés? Imagino que sí. Vale. Aviam, sobretot, és molt important, aviam, avui dia l'avantatge és que el software que porten les impressores 3D pues ja, diguéssim, que ho calibra tot bastant, d'acord? Però sobretot la calibració manual que hem de fer és la calibració del hotend respecte al llit d'impressió, d'acord? Que això el que hem de fer és aconseguir que el llit, és a dir, la distància que hi ha entre el llit i el hotend sempre sigui la mateixa en qualsevol punt, d'acord? I el que farem serà posar el hotend o la boquilla, no?, en el punt més baix possible, i el que farem serà anar-lo movent per tot el llit i comprovant que aquesta distància sigui uniforme en tota ella. I d'aquesta manera aconseguirem, no?, que al final ens interessa que el llit estigui, o la zona d'impressió sempre estigui a la mateixa altura. I una manera molt casolana, però que funciona, és, jo normalment el que faig és agafar un full de paper normal i corrent, un dinar 4, que podem tenir per a casa, el doblego per la meitat i el que faig és passar-lo entremig del llit i la boquilla. I el que faig és que, l'esforç que haig de fer per passar el full doncs no ha de ser ni molt poc, és a dir, que no m'ha de passar de qualsevol manera, ni tampoc haig de fer un excés de força. Però, sobretot, un cop hagi trobat aquesta distància l'hauré de mantenir, ja et dic, en tots els punts diferents del llit. I així ens mantenir aquesta horitzontalitat de la superfície. Això, al final, el que hem pogut veure avui ha estat simplement un tastet, d'acord? Crec que segurament molts ja sereu uns clars de la impressora, de la impressió 3D, però per tots aquells que no teniu coneixements encara o no us veieu capaços, pues des de Vework us volem obsequiar amb un curs de disseny i impressió 3D que podeu trobar en aquest link, i si entreu
i poseu el codi de descompte puntic, tindreu un 20%, un 25% de descompte sobre el preu total del curs. És un curs que el que fem és explicar de forma detallada i concreta tot el procés des de que tenim la idea fins que aconseguim la peça físicament, no? Passant doncs, pel tema de la calibració, passant en detall els materials, quins tipus de materials, com els utilitzem, com els podem utilitzar, quins tipus d'impressora trobem, quins programes a part podem trobar per dissenyar com funcionen, d'acord? Perquè ara sí que us he explicat una mica, sobretot el Tinkercad, una mica per sobre, però sí que veiem això, tres grans programes, fins i tot ens arribem fins i tot en el SolidWorks, que és un programa amb molta demanda i en tot el camp professional pues, és un requisit en qualsevol feina de l'entorn de disseny en 3D. Veiem en detall doncs, tots aquests programes i com utilitzar-los i com treure'n profit de cadascun d'ells. Amb la qual cosa, per tots vosaltres i fins al 2 de juny, doncs, us volem obsequiar doncs, amb aquest petit descompte del 25%, posant en el codi descompte puntic, només exclusiu en el curs d'impressió 3D. Hi ha diversos cursos, però en aquest cas només l'apliquem en el de la impressió 3D. Per altra banda, m'agradaria, així ja fem l'hora exacta, no? A agrair-vos tant a Esther com en general, no? En el puntic i sobretot a tots vosaltres, tots els que heu estat aquí avui, atents en aquest webinar, que espero que us hagi estat del vostre gust, que us hagi interessat i que més o menys no hagueu pogut descobrir noves coses, perquè us podeu llançar en aquest món de la impressió 3D i que, en seriós, és un món que penso que és una revolució, és una revolució que porta latent molts anys i, per desgràcia, penso que per desgràcia, no, ha vist la llum degut al coronavirus, però que al final la gent se n'ha adonat, no, del seu potencial i de la seva importància que pot marcar davant de la societat. Perquè és un canvi de paradigma de fabricació, de concepte de comerç, etcètera, de consum. Això, si teniu preguntes o qualsevol cosa, endavant, sóc tot vostre. No, ens comenten, i això és superinteressant perquè en l'escola troben més complicat l'hora d'imprimir, no? Pel temps que tarda en una impressió i el temps que tenen, no? En les tasques que tenen. En l'escola tenen quan ens en diuen que tenen l'ANEL i pregunten si ara hi ha impressores més ràpides pel temps aquest, no? De poder-ho compaginar amb les coses. Això no depèn de la impressora com a tal, allà, per suposat. Hi ha impressores que estan dissenyades d'una manera i d'una altra i, per suposat, petites diferències de velocitat ens podrem arribar a trobar. No ho nego. Però crec que al final, sobretot, el temps d'impressió et ve donat el que explicava abans de la qualitat que vulguem, d'acord? Clar, jo, per molt que vulgui guanyar molt temps, si li poso que vull una qualitat molt alta, doncs li faré fer que la velocitat d'impressió sigui molt lenta, que em faci moltes capes, etc. Amb la qual cosa, és a dir, al final s'ha de jugar més amb els paràmetres d'impressió per guanyar velocitat que no pas de dir compro aquesta impressora o compro l'altra. D'acord? Jo crec que amb el tipus d'impressora no hi guanyaràs massa la diferència. Hauràs de jugar més amb els paràmetres d'impressió. Aquí em pregunta, no, amb el tema de la temperatura i el temps. Jo això personalment penso que jo, quan he treballat amb temes d'aquests, el que he fet és que veiessin al principi de la impressió i llavors deixar-lo a la nit o deixar-lo a la tarda que es n'és imprimint i d'aquesta manera els nanos l'endemà ja es trobaven les peces fetes, però com a mínim ja havien vist, no?, a l'inici de tot aquest procés o al final, si voleu fer-ho al final, que vegin al final, doncs que vegin al final, no? Però és molt complicat veure això, veure el procés complet, a no ser que proposeu fer dissenys relativament petits, amb la qual cosa, si feu tamanys, no?, dissenys amb un tamany reduït, per suposat, doncs, per lògica, no?, el temps d'impressió serà menor i que us doni temps a fer la impressió amb l'hora o amb la sessió que tingueu preparada amb els nanos. Jo crec que no tenen més preguntes, amb la qual cosa podem
finalitzar-lo per aquí. Realment, vale. Fer un bon resum en una hora de tot el que comporta el món de la impressió 3D. Per exemple, hem conegut les parts d'impressora 3D i els seus components, quins són els seus usos, i ens has mostrat algunes plataformes de projectes ja creats o plataformes que podem fer nosaltres el nostre propi disseny. Només em queda donar-te les gràcies, Martí, per compartir els nostres coneixements. Ha sigut molt, molt complet. I per als nostres assistents, primerament disculpar-nos per la qualitat del so i agrair-vos a tots per assistir en aquesta sessió i convidar-vos a la pròxima webinar, el dimarts a les 6, em posa el valor a les teves competències digitals amb Joana García Salcedo. I res, ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies i cuideu-vos molt. Que vagi bé.